Per què hauríem de protegir els boscos tropicals primaris? De boscos n'hi ha de moltes menes i tots són molt importants. Però n'hi ha uns que ho són una mica més per dues raons. Perquè representen un dels ecosistemes més rics i diversos del món i perquè regulen el clima de grans regions del planeta. Aquests són els boscos tropicals. Alguns d'aquests boscos tropicals no han estat mai gaire alterats per les persones i, per això, els diem tècnicament boscos tropicals primaris. Però vaja, que són el que tothom s'imagina quan pensa en una selva verge. Aquests boscos són especialment bons fent aquest paper de reguladors del clima. Es troben sobretot a l'Amèrica del Sud, al centre de l'Àfrica i al sud-est asiàtic, i ocupen només un 26% de tota la superfície de boscos del planeta. I malgrat ocupar tan poc, fan que el clima de cada continent sigui menys extrem del que seria sense ells. Això ho fan de diferents maneres. Una de les més curioses és que permeten que es formin rius voladors. Sí, sí, rius voladors. Viatgem a l'Amazònia. A l'Amazònia fa molta calor i molta humitat. Això fa que la vegetació transpiri molta aigua i que s'aixequin núvols molt densos fins al cel. Quan els vents de l'Atlàntic entren en el continent, s'emporten aquests núvols ben carregats d'aigua milers de quilòmetres cap al sud-est. Això permet que plogui molt a la costa central de l'Amèrica del Sud i que allà s'hi trobin també boscos verds i vigorosos, boscos que no hi serien si no fos per aquests núvols procedents de l'Amazònia. Aquests moviments de les masses d'aigua pel cel dels continents és el que en diem un riu volador. Però no cal moure aigua d'una punta a l'altra del continent per regular el clima. Els boscos tropicals primaris també el regulen de la mateixa manera que ho fa un càntir. Un càntir és un recipient de terrissa, que antigament es feia servir molt per mantenir l'aigua fresca a ple sol. Això s'aconsegueix gràcies als porus que té la terrissa. L'escalfor de la superfície del càntir fa que l'aigua que hi ha a dins dels porus s'evapori i s'emporti l'escalfor fora del càntir. Així, l'interior del càntir es manté sempre a baixa temperatura, fins que s'evapori tota l'aigua. Els boscos tropicals primaris fan una cosa semblant. Evaporen molta aigua a l'atmosfera, s'emporten l'escalfor i refresquen així el clima local. Però on va parar aquesta escalfor humida? Doncs es mou per l'atmosfera fins a trobar zones més fredes, on l'aigua es condensa i cau, aportant-hi també la calor. Així que l'efecte càntir ajuda a suavitzar la temperatura de tot el planeta. I encara hi ha una cosa més dels boscos tropicals primaris que és molt important per regular el clima. Són molt alts. Per ser molt alts han necessitat molt carboni per créixer, i aquest carboni l'han extret de l'atmosfera agafant-ne molt diòxid de carboni. Això és molt positiu, perquè el diòxid de carboni, el CO2, és un dels principals gasos que fan efecte hivernacle i que sobreescalfen el planeta. Així que retenir-lo en el bosc és també una manera de fer que el planeta s'escalfi menys. De fet, els boscos tropicals primaris són magatzems gegants de carboni. De tot el carboni que contenen totes les plantes del món, aquests boscos n'acumulen el 68%. Per tot això, està clar que protegir els boscos tropicals primaris hauria de ser una prioritat per les persones i els governs de tot el planeta. Però això no és el que està passant. Més aviat al contrari. El canvi climàtic i l'activitat humana estan degradant molts boscos tropicals a un ritme molt accelerat. A l'Àfrica, moltes empreses fusteres talen grans superfícies de boscos tropicals per comercialitzar-ne la fusta als països més rics. A l'Amèrica del Sud, el comerç internacional de farratge provoca incendis forestals molt i molt grans per eliminar el bosc i poder-hi plantar soja. Aquesta soja serveix sobretot per alimentar els ramats de vaques, cavalls i ovelles de bona part del món i no per l'alimentació humana directament. I al sud-est asiàtic, el foc es fa servir per eliminar el bosc i plantar palma, de la qual se n'extreu oli de palma que fa que molts menjars preparats siguin més barats de produir. L'any 2019, els incendis forestals van arrasar amb 3,8 milions d'hectàrees de boscos tropicals. Això és com si cada 6 segons hagués desaparegut un tros de bosc tropical equivalent a un estadi de futbol. Amb el foc, tot el carboni que havien acumulat als arbres torna a l'atmosfera i, després del foc, no hi ha arbres que el puguin enretirar. I què hi podem fer per protegir aquests boscos tan importants? Algunes d'aquestes conseqüències es podrien evitar fàcilment, només fent petites coses, com ara, si ens calen mobles o altres coses de fusta, les podem comprar d'empreses que garanteixin un ús sostenible del bosc. Podem reduir el consum de carn que mengem a la setmana i substituir-lo per més llegums.
podem evitar tant com sigui possible els productes que portin oli de palma, molt present en les galetes i la brioixeria industrials. Cadascú de nosaltres pot contribuir una mica a fer que els boscos tropicals primaris continuïn acollint moltíssima vida i fent que el clima sigui més beneficiós per a tothom.